El vell de casa tot ho fa bé. Adaptació de Gonçal Luna. Il·lustracions de Javier Olivares. Ja fa molt de temps, hi havia una parella d'avis que vivia en un carro, al costat d'un camí. Quan eren joves, ell havia fet de pallasso en un circ ambulant i ella era la trapezista. Havien viatjat per mig món, però ara ja eren massa vells per treballar i passaven molta gana. L'única cosa que els sobrava era el cavall gros i panxut que antigament tirava del carro. Ara no els servia de res. Si venguéssim el cavall, deia l'avi al seu home, podríem comprar menjar i no aniríem a dormir amb la panxa buida. Tens raó, va contestar l'avi. Demà aniré al poble i vendré el cavall. O potser el canviaré per un altre animal que ens faci més profit. L'endemà, l'avi es va llevar ben d'hora al matí. L'àvia li va posar una bufanda vermella al coll, amorosament, i li va fer una abraçada i un petó. Segur que sabràs fer un bon tracte, maridet meu, li va dir des de la porta mentre li feia adéu amb la mà. I l'home va marxar cap al mercat a fer barates. Camina que caminaràs, l'avi va trobar un pagès amb una vaca bruna. Si li canvio el cavall per la vaca, va pensar l'avi, veurem llet cada dia i podrem fer formatge i mantega. L'avi estarà contenta. Bon home, va cridar, li canvio el cavall per la vaca. Fa? N'esteu ben segur? Va preguntar el camperol, que no es creia la seva bona sort. I dit i fet, van canviar el cavall per la vaca. Volta que voltaràs, l'avi va veure una pastoreta que duia un xai grassó que tenia un bon tou de llana. Si li canvio la vaca pel xai, va pensar l'avi, tindrem llet i llana per a teixir mitjons, l'avi estarà contenta. Fadrineta, va cridar, et canvio la vaca pel xai, fa? Vol dir? Va preguntar la pastora, estranyada. I dit i fet, van canviar la vaca pel xai. Gira que giraràs. L'avi va ensopegar amb un jove que anava al darrere d'una oca grossa i lluent. Si li canvio el xai per l'oca, va pensar l'avi, tindrem guardiana per a la casa. I després, ploma per omplir els coixins. L'avi estarà contenta. Germà, va cridar, et canvio el xai per l'oca. Fa? Que us heu begut l'enteniment? Va preguntar el xicot. I dit i fet, van canviar el xai per l'oca. Tomba que tombaràs. L'avi es va creuar amb una pagesa que portava una gallineta rodanxona que feia molt de goig. Si li canvio l'oca per la gallina, va pensar l'avi, la podrem rostir per Nadal. I mentrestant, menjarem ous cada vespre. I a més, li regalaré a l'àvia una ploma per al seu barret i la faré més contenta que un gínjol. Mestressa, va cridar, li canvio l'oca per la gallina. Fa? Que sou boig, va riure la pagesa. I dit i fet, van canviar l'oca per la gallina. Passa que passaràs, l'avi va topar amb un vailet que carregava un sac ple de pomes vermelles, llustroses i oloroses. Si li canvio la gallina per les pomes, va pensar l'avi, menjarem postres sempre que voldrem i la roba neta farà una bona olor. Amb això sí que estarà contenta l'àvia. Ei, millor, va cridar, et canvio la gallina per les pomes. Fa? Amb molt de gust, va fer el noi content. I dit i fet, van canviar la gallina per les pomes. Encara que ja havia enllestit la feina, l'avi va voler arribar-se al mercat a fer-hi una ullada. Mira aquest ruc, li va dir a l'avi un ric comerciant quan va saber tota la història. Has sortit de casa amb un cavall i tornaràs amb un sac de pomes. Que no veus que fas riure, ximplet? Que no veus que la teva dona t'estomacarà de valent? Al contrari, va saltar l'avi sorprès. Jo crec que l'àvia estarà ben contenta i em farà una abraçada. Au va, va insistir el comerciant. Mira, si això que dius és veritat, et regalaré la meva bossa de monedes d'or. I tots dos, el comerciant i l'avi, se'n van anar cap al carro, tronat dels vellets, amb la bossa d'or i el sac de pomes. En arribar-hi, l'àvia ja els esperava a la porta, delitosa de saber com havia anat la fira. Doncs he canviat el cavall per una vaca, va explicar l'avi. Oh, així veurem llet cada dia i farem mantega i formatge, va dir l'àvia, que coronava els cabells del seu home. I després ha canviat la vaca per un xai. Clar, així tindrem llet i llana per a fer mitjons. I l'àvia li va fer un petó ben gros. I després el xai per una oca. Ah, així tindrem guardiana per a la casa i ploma nova per als coixins. I se'l mirava amb uns ulls tendres. I després l'oca per una gallina. I així menjarem ous cada vespre i gallina rostida per Nadal. I li va fer una abraçada ben forta.
El comerciant no se'n sabia venir del que veia i sentia. I al final va acabar l'avi: "He canviat la gallina per un sac de pomes." Aleshores l'àvia se li va penjar el coll i li va omplir la cara de petons. I li deia: "Ara sí que estic contenta, menjarem postres cada dia i quina bona olor que farà la roba neta." El ric comerciant, quan va veure la felicitat de la parella, va dir: "Us heu ben guanyat la meva bossa d'or. És per a vosaltres, però el millor tresor que teniu és que us estimeu de debò. Això val molt més que totes les riqueses que jo tinc."